Laura no arribava a fi de mes, treballava per pagar només. Però un dia va plegar i quan sortia va anunciar: ei penya, fins aquí aquesta història. Ei gent, el que avui és xerinola. La Joana va anar a Empúria Brava, va fer nit al mig de la platja. Al matí pujava el sol, feia un dia meravellós i es va dir: això és una passada. Ei, sí, em sento trasbalsada i les noies com jo fan du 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 du. L'Eva no trobava el seu moment, sentia nostàlgia permanent. Però la sort li va canviar quan per fi es va soltar i va dir: és moment d'activar-se. Jo el que vull és despentinar-me. La Susana feia feines de casa, no sortia ni es relacionava, fins que va engegar-ho tot per viatjar a Sebastopol i per fi la Susana s'allarga. Sí, gent, la Susana ho gaudeix. La Isabel aguantava i aguantava a un marit que la tenia farta. Fos llavors quan decidí que calia un delit i es va buscar un noi jove i afable, seductor, detallista i amable, i les dones fan du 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 du.